Hola, què tal estan? Bon any. Estrenem 2022 i ho fem avui en, en reprenent l'espai de l'entrevista. Avui hem iniciat els nostres estudis per a traslladar-nos a l'Ajuntament de Gandia perquè volíem parlar en l'alcalde, alcalde en José Manuel Prieto, per a fer balanç de lo que ha sigut 2021, però sobretot de, lo, de sis mesos que, està, que porta al front de l'alcaldia, que es compliran la pròxima setmana. José Manuel Prieto, gràcies per rebre al seu despatx i bon any. Bon any i moltes gràcies a vosaltres. Ja que estem proper de l'any de Reis, contents que ja ha escrit la carta que els ha demanat. Bueno, molt poques coses per a mi, sobretot desitjos col·lectius. Crec que la pandèmia ens ha ensenyat a tindre cura de la resta, a pensar en col·lectiu, a veure que no hi ha solucions individuals, eh, sinó que si el esperança o un rumb de futur, eh, ho hem de fer entre tots, com crec que hem vingut treballant en aquest Ajuntament des de fa uns anys. Així que, bueno, els desitjos no són tant per a mi, que jo he demanat coses per a casa, ja des que bueno, me vaig independitzar uno sempre necessita coses de casa i això és el que li he demanat a Gaspar, que és el meu rei, però sobretot en guany els desitjos són més eh, col·lectius, d'esperança, sobretot, jo crec que la tenim, la mantenim, eh, però també de rumb, de, de futur, de determinació i de força per als qui estan malalts i especialment per als qui en aquest moment eh, ho estan passant malament per la seva situació econòmica o familiar, perquè part de la recuperació, a banda d'emocional, serà també social i econòmica. I això és tot el que ens juguem i tot el que anem a treballar per a que siga possible aquesta recuperació i aquesta eixida que forma part d'aixòs desitjos als Reis. Ara parlarem més profundament de la pandèmia. Eh, parlant de la, de la de Reis, les eh, restriccions feixa a pandèmia deixaran d'haver-hi una cavalcada en canvi, t'ho als habituals? Sí, hi haurà canvis, sobretot incidint en la seguretat, en la protecció de les persones, no en una cavalcada com la de l'any passat. L'any passat eh, estàvem en un confinament, recordeu que vam començar l'any amb pràcticament confinament perimetral per a la nostra ciutat, amb mesures molt dures perquè no hi havia vacuna i aquesta solució a l'eixida col·lectiva de la pandèmia semblava més lluny. Crec que enguany estem en un estadi distint i s'ha de notar l'esforç que han fet els ciutadans amb la vacuna, amb la protecció la de cada ciutadà eh, i la protecció del col·lectiu, i això ho anem a reflectir en una cavalcada que serà més semblant a la cavalcada de la normalitat, no encara una cavalcada normal, però sí almenys un recorregut que s'assembli al de la normalitat, on hi haurà també reforç de la policia per a incidir en aquesta protecció de la mascareta, eh, per a intentar evitar aglomeracions. És important ahir també l'esforç dels ciutadans. Eh, la idea és ampliar el recorregut. Eh, ja dic que treballem eh, quasi sobre el dia amb l'equip del Departament de Festes que s'encarrega de la preparació de la cavalcada però el que volem és un recorregut més ampli, eh, eliminant els elements que no permeten veure-la eh, des de dalt, perquè es pugui veure també des dels balcons. Tenim en compte que passa per algunes de les grans avingudes i dels grans carrers de la nostra ciutat i del que anem a prescindir és deixar part de l'Ajuntament de l'arribada a la plaça Major. No hi haurà concentració en la plaça Major, de manera que quan acabi el recorregut els xiquets i les xiquetes, abans de veure com s'han portat els reis a cada casa, puguen seguir per televisió també el discurs de ses majestats i eixa arribada que també serà sense públic. En definitiva, el que volem és adaptar-nos, tal com hem fet. Jo crec que la vida i la represa de la normalitat és possible amb moltes condicions de seguretat, amb molts condicionants que encara apel·len a la responsabilitat i a la protecció, però fent compatible una represa progressiva de la vida perquè hi ha un cert cansament emocional i un cert esgotament mental dels ciutadans del que jo també me faig càrrec per cert, una cavalcada i un discurs de Reis que podrem veure en directe per Telesafor. Entrem en matèria ja, quin balanç faria vostè del, del, 2021, però sobretot d'aquests sis mesos que la pròxima setmana es compliran des de que és alcalde de la ciutat? Estem sentant les bases de, amb un ritme de gestió eh, frenètic i una tasca molt intensa ingent des d'este govern de la ciutat, eh, de rematar alguns dels projectes que venen dels últims sis anys, però sobretot altres nous eh, que la pandèmia ha prioritzat, ha reenfocat, Eh, en aquesta idea amb, amb què va començar la legislatura de que fora la legislatura de les oportunitats i crec que això cobra tot el sentit quan ens ho juguem tot en aquests mesos, en aquesta reconstrucció i en aquesta recuperació emocional, eh, econòmica i social després d'una pandèmia, eh, que ha, eh, ha suposat una davallada per a molts aspectes de l'economia i de la salut mental dels nostres ciutadans, eh, que jo crec que bueno, són prioritat en aquest moment de l'alcalde de la ciutat, meu és com a alcalde, eh, i del govern de la ciutat, i tot això, totes les bases de les gestions que hem fet els últims mesos, les veurem materialitzades en els propers, perquè recordeu que tenim 90 milions d'euros d'inversions que van a garantir que Gandia eixga primer i més forta. Jo crec que aquest sentit de les oportunitats amb què començàvem la legislatura eh, s'ha reforçat ara i la pandèmia ens ha donat la raó quan traçàvem prioritats com un espai sanitari en Roix de Corella, amb dos vessants imprescindibles, salut pública i salut mental, en un espai que suposa una inversió de 15 milions d'euros. Afegim els 14 milions d'euros d'un palau de justícia que ja està en marxa. I afegim a això la reforma de pràcticament tots els centres educatius eh, públics de la nostra ciutat. Avui mateix la Junta de Govern acaba d'adjudicar de nou el contracte de l'Auxias Marc que s'ha sobreposat a aquesta falta de matèries primes que hi ha en tota l'obra pública per la crisi derivada de la pandèmia i també de desabastiment que hem viscut estos mesos i que ha afectat a la nostra obra pública i a l'encariment dels preus de la matèria prima amb el que això té d'incidència en els nostres contractes. Hem anat salvant tot això, hem anat reforçant totes les inversions i crec que prioritàriament, ara en tenim algunes, molt visibles per als nostres ciutadans, per exemple, aquesta subestació elèctrica que està traçant l'eix de Blasco i Bañez amb obres que són molestes, però amb obres que jo els vull dir als ciutadans de Gandia que tindran resultat, que pagarà la pena haver fet en aquest moment aquest esforç tan important eh, en la nostra ciutat, que és tan visible, perquè a totes aquestes inversions de 90 milions d'euros anem a afegir una subestació elèctrica que enguany ens va permetre desbloquejar per fi Sant Xollob, implantar empreses i anar en eixa línia del que volíem al principi de la legislatura. Oportunitats, però també inversions, generació de prosperitat i, en definitiva, de llocs de treball a la nostra ciutat, perquè això voldrà dir que tindrem més empreses i més oportunitats per als gandians i gandianes. Mm, ha comentat moltes de les inversions que hi haurà en marxa. En queden aquesta dada que ha donat de l'Orsia Esmarx? Hi ha por eh, de que totes aquestes inversions que estan en marxa puga passar que en el cas de l'encariment de, dels costos de producció les empreses es tiren enrere per, per no poder, perquè no siga rentable fer aquestes obres. Por no, el que li correspon al govern és eh en cada circumstància i en cada moment concret. Ara teníem un problema de desabastiment d'encariment de preus. I el que hem dit alguns adjudicataris, sobretot d'obres importants, és renunciar ara o ja no parlem d'això més. Eh, ja hem donat l'oportunitat a les empreses de que miraren si en les baixes que havien fet sobre l'import de licitació tenien suficient oxigen per a poder tirar endavant infraestructures, tractant-se d'infraestructures importants, eh, volen dir, anticipant-nos a una possible eh, renúncia dels adjudicataris o a un abandonament de la inversió, això va passar en el cas de l'Ausias Marc, es va plantejar a les clares a l'inici de la inversió i el que ha fet el govern és tornar a licitar amb la rapidesa màxima que ha suposat només un endarreriment de tres mesos més sobre el termini que teníem previst, que era del, del mes de setembre. Ja tenim tres mesos després una nova licitació i una nova adjudicació de, de l'obra de l'Ausias Marc i el mateix amb la resta d'obres de la nostra ciutat. Quan els ciutadans de Gandia pregunten i per què ara les obres? Perquè a Gandia no se ho podia jugar tota una carta, no podíem esperar a deixar córrer les inversions als propers mesos, perquè no sabem els propers mesos eh, si s'agreutxarà la crisi de matèries primeres, seus problemes d'abastiment o encariment de preus que té també conseqüències en l'obra pública, perquè estem parlant de matèries com l'energia o el gas de les que se subministren pràcticament totes les empreses proveïdores eh, del que a nosaltres ens afecta, que és l'obra pública. Eh, per què estem fent ara la subestació? Perquè hi ha sols dos proveïdors d'energia elèctrica en tot el món i Red Elèctrica i Iberdrola tenien el proveïment del material d'algo de tan específic, tan concret com l'alta tensió, ara justament. Per què el pont? Bé, bueno, pues, també en el pont de l'Avinguda d'Alacant, que ja hem obert en un sentit, ens jugàvem fer-ho després i córrer el risc de no poder-ho acabar. Ara és quan Gandia, per a no jugar-se-ho tota una carta, vol apostar pel màxim desplegament de les seues inversions, perquè això voldrà dir, quan acabi la pandèmia, estar recuperats i, sobretot, haver acabat la part més important de les obres i centrar-nos en el més important, que les obres són el condicionant per a que arribant inversions i oportunitats i això no ho podíem fiar per al final de la pandèmia. Parla de vostè de la recuperació econòmica, en aquest cas tenim totes aquestes qüestions que, que ha desglosat, però parlem també de... La... Parla vostè sempre quan parla de la recuperació postpandèmia, de la recuperació econòmica i social, però també de la recuperació emocional. Ens passarà a factura, jo mirarem ara la salut mental, però al llarg de, dels pròxims anys es passarà factura a facturar la societat Anem a intentar que la menys possible, però és cert que vivim un temps d'excepcionalitat en les mesures que s'han aplicat i sobretot en l'esforç que hem hagut de fer per a superar la fase més aguda de la pandèmia. Fa un any estàvem en un confinament perimetral de la nostra ciutat, en un pràctic confinament domiciliari, i avui intentem que l'avanç en la superació de la pandèmia és de veres que amonades de eh, contagis que provoquen d'alt i baixos i ara en una situació eh, complicada a nivell hospitalari i de contagis, però jo crec que compatible amb una solució. I d'on ve la solució? De l'esforç immens que ha fet la nostra ciutat. Jo estic molt orgullós Primer de la nostra capacitat de resistència, però després de la responsabilitat cívica col·lectiva que ha suposat que els nostres índexs de vacunació siguen els més avançats de les societats desenvolupades del món. I això és un esforç que s'ha de posar en valor. No és el mateix la situació que avui vivim i no podem ponderar la situació que avui vivim amb el que sabem d'esta malaltia, amb el que sabem del seu comportament i amb l'esforç que hem fet amb els paràmetres de l'any passat. De, de tota manera, crec que sí que hi haurà seqüeles. Ja les està vent quant a la salut mental dels nostres ciutadans i això també és una altra prioritat, no sols perquè tindrem un espai de salut mental en l'espai sanitari que estem construint en Rois de Corella, que varem heretar com un solar, sinó perquè també incorporarem a l'Ajuntament de Gandia dins dels plans d'ocupació des de l'administració pública. Eh, jo vull recordar que són 4 milions d'euros, 2 milions d'euros esta setmana en la contractació de 97 persones i part d'aixes 97 persones seran per a triplicar el cos humà que l'Ajuntament de Gandia té per a tractar la salut mental. Què volem fer amb això? passar de dos professionals, de dos psicòlogues clíniques que en aquest moment tenim contractades en l'Ajuntament de Gandia, a huit persones treballant exclusivament la salut mental, des de treballadors socials fins a assistents o psicòlegs en els propers mesos eh, distribuïts pels barris de la nostra ciutat, perquè també l'Ajuntament ha de fer-se càrrec de les qüestions de salut mental. És competència estricta d'un Ajuntament? No. Però competència no vol dir responsabilitat i els ciutadans no entenen de competències, entenen de si som responsables o no i saben que del seu govern i del seu alcalde van a trobar la màxima responsabilitat on tenim competències i on no les tenim. I la salut mental ens preocupa. Ha parlat vostè d'inversions, una que no ha anomenat, que li conté jo, la de la col·legiata, una inversió d'un milió d'euros, de la qual entraran les tres administracions públiques, perquè també és l'objectiu que sigui visitable, que també suma un al·licient turístic, perquè no s'ha abordat abans aquesta rehabilitació i s'ha deixat que es deteriorarà tant? Bé, bueno, aquí tenim una responsabilitat d'actuar. Quan un diu és es que la col·legiata no és pública, efectivament, la col·legiata no és un edifici públic, és un bé d'interès cultural. I la ciutat de Gandia només té tres béns d'interès cultural, entre ells el castell de Bairen, on ja hem actuat, i la seu. I les administracions tenim deure de conservació dels béns d'interès de cultural i això s'ha de tindre molt clar quan es parla de per què les inversions es fan en determinats immobles i en altres no i és cert que a banda de la seu també és un patrimoni com tots els eh, edificis eh, religiosos i tots els edificis capitals de les eh, ciutats arreu del món és un edifici emblemàtic, referencial i jo crec que patrimoni de tots els gandians i gandianes per això invertim ahir i ho fem en el marc de l'any jubilar perquè també hi haguera eh, algun element físic que pervivira com a llegat d'un any tan important en una celebració que és litúrgica, però que nosaltres hem volgut que fora cívica, institucional, amb un component d'arribada d'inversions, amb el pretext d'aquesta declaració de l'any jubilar, que incidís sobre la restauració del que creiem que està més deteriorat en la seu, que és el campanar. És cert que ahir se desplegarà un pla director que determinarà quines són les inversions necessàries actualitzades a aquest moment, al nivell de deteriorament que ha anat tenint l'edifici en les distintes parts, perquè hi ha alguns problemes que ja s'estan abordant des del Departament de Patrimoni i amb la Conselleria de Cultura, però creiem que el, el més important, el més destacat i, sense dubte, el més urgent era el del campanar. Hem buscat aliances, que la inversió no fora sols de l'Ajuntament de Gandia, perquè a pulmó propi no podem, no podríem garantir tampoc els 90 de, milions d'euros d'inversions eh, sols amb el nostre oxigen financer, perquè sabeu que l'Ajuntament de Gandia encara està en un pla d'ajust, just però hem anat superant aquest pla d'ajust amb les inversions que venen de fora, amb les aliances amb altres administracions, amb la col·laboració público-privada, perquè no, eh, no és un anatema parlar de col·laboració público-privada per a abordar determinades inversions del nostre patrimoni o no, però sense dubte ho hem anat fent generant inversions en la nostra ciutat, pagant el deute, perquè ja veieu que hem reduït pràcticament un 20% del deute de l'Ajuntament de Gandia eh, i aquesta legislatura podrem parlar d'una reducció del 40% del deute de l'Ajuntament fent-ho compatible amb les inversions i tot el món està veient el ritme inversor que tenim a l'hora que paguem deute i no l'incrementem per a fer front a la pandèmia. Jo crec que són tres variables eh, o tres eixos que condicionen la nostra manera de fer les coses eh, que determinen que les fem amb rigor i amb ordre, que són valors que podem incorporar també a la nostra gestió econòmica i sense dubte compatibles amb que se puguen fer determinades inversions a tres bandes en aquest cas com la del campanar de la seu que jo crec que serà una de les inversions d'este 2022. Mm, parlem d'inversions que estan en marxa o, o que vindran en el futur, però voldria també comentar dos, dos inversions o dos projectes que s'han quedat en el camí per diferents circumstàncies, una, el trinquet, que està encara en un litigi en l'Ajuntament de Benirredrà, i per l'altra banda, el Club Nàutic, que també està paralitzat per la justícia i, i a l'espera de que l'autoritat portuària de València diga quina de les dues propostes és la que podrà tirar endavant aquest Club Nàutic. Quina situació és l'actual d'aquests dos projectes? Són dos qüestions distintes, però tenen a veure en que les dos estan a l'espera del que puga dictaminar la justícia i els temps els determina la justícia i no nosaltres, però això no s'avança en l'execució dels projectes. El cas del nàutic jo crec que és un projecte vital per a la nostra ciutat. Jo crec que tots ambicionem un nàutic de primera divisió per a Gandia i li hem traslladat a l'autoritat portuària que els temps, eh, independentment del de que queda en la justícia, que és eh, bueno, que el Tribunal Superior s'acaba de pronunciar en un aspecte concret del que és l'adjudicació, que és el que se qüestiona en la justícia dins del Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària, però amb independència d'això, que s'agilis en els temps. No podem esperar eh, quatre anys més per veure què passa amb el Club Nàutic, perquè en aquest moment no tenim edifici físic del Club Nàutic i no podem desplegar eh, amb el màxim de les, <coughs> de les nostres capacitats o de les nostres ambicions eh, un nàutic eh, amb una marina comercial i amb altres variables que s'afegisguen a la vessant esportiva per la que se sol conèixer als clubs nàutics. Jo el que li he demanat a l'autoritat portuària és celeritat en la qüestió d'una inversió estratègica, sobretot tenint en compte que el Pla de Sostenibilitat Turística va a retornar aquesta mirada pendent de Gandia a la mar, amb aquesta reforma de l'entorn de l'església de Sant Nicolau, que va camí de servei d'interès cultural, i dels tinglaus. Per cert, vull anunciar que ja tenim eh, resolt el concurs d'idees dels tinglaus, que el farem públic este mes de gener, eh, convertint-los en un espai d'oportunitats oci, cultura, per què no, restauració també, investigació, perquè anem a fer compatible la convivència dels usos de l'Ajuntament amb els de la Universitat Politécnica en un apartat d'investigació i de la cofradia de pescadors, que també tindrà una reserva de tinglaos. I hem d'estar projectant tot aquest eix tinglaos nàutic com a un eix de, de primer ordre, de prosperitat, d'oportunitats, però també d'inversió de la ciutat cap a la mar. Aleshores, no podem estar desenvolupant tinglaus o estar desenvolupant sostenibilitat turística i tindre una pata per resoldre, que és la del nàutic. Així que jo he demanat a l'autoritat celeritat i espere, estic segur que l'obtindré. Respecte de la qüestió del trinquet. Nosaltres en el trinquet heretem un pufo, que és una obra feta en un lloc on no es podia fer, perquè el planejament urbanístic no deixava, i perquè no teníem resoldre ni la xarxa primària. I nosaltres hem anat intentant resoldre totes aquestes qüestions a l'hora que resoldre algo molt complex i jurídicament difícil d'entendre, que és què estem fent fent una infraestructura on no es pot fer. No es pot retranquejar, que és el que demanava Benirredrà, ni es pot desmuntar ni tornar a fer. Anem a ser serios, crec que en l'obra pública hem de ser serios perquè estem parlant de diners que fonamentalment procedeixen dels impostos dels nostres ciutadans, de l'esforç dels nostres ciutadans. Tot i això, i me sap mal per venir redrà, redre, però s'ha d'entendre d'esta manera, el que no podem fer és, gastats els milions d'euros que ens hem gastat en esta infraestructura, ara tombar-la. Aleshores, què hem fet? Primer, legalitzar el projecte d'obra, que no era legal, legalitzar i canviar el planejament urbanístic, perquè allí no es podia fer un trinquet, i ara eh, intentar acabar eh, l'obra amb el contractista demanant-nos que executarem el contracte segons el que estava establert en terminis i en quanties, cosa que no estàvem fent perquè se va paralitzar per un primer procediment judicial de Benirredrà. Estem esperant un últim pronunciament del Tribunal Superior, però tenim dos processos més nous oberts per a l'Ajuntament de Benirredrà que tenen a veure precisament en la legalització de l'obra que hem fet i en el canvi de planejament que també hem fet i que en un principi s'havia validat. A l'espera d'això el que Gandia no vol és ni tornar els diners ni tombar la infraestructura. Això és impensable i no podem jugar amb els diners dels ciutadans per molt que no ens agrada ni la ubicació que no ens agrada ni tampoc la forma en què això s'ha fet amb descortesia institucional cap a un poble veí i així no es pot tractar els veïns. Arribats fins aquí, sí, venir redrà d'entendre que gandia ha d'acabar el seu trinquet i quan ens deixi el Tribunal Superior eh, bueno, tindrem nous pronunciaments i noves actuacions. D'aquestes dues qüestions esperarem resolucions judicials. <coughs> eh, ha parlat vostè molt dels de tinglados, ha parlat de Sant Nicolau. ¿Serà el gran any, el 2012, el gran any de la platja en eix de Sant Nicolau que podria redonir la declaració del Vic? però és una manera de prendre-li forma a tota la ciutat, l'avinguda del Grau, tota tot aquesta eix, tot remodelació. Sí. els fons europeus estan parlant, bueno, Gandia se va acollir a totes les convocatòries de fons europeus, en el màxim de les nostres capacitats i en la màxima ambició dels nostres projectes. Tenim eh, tots els tècnics de municipals enfocats a aquesta arribada d'inversions, que serà multimilionària, però hem de pensar inversions per a què? I per a què vol Gandia les inversions? Per a generar oportunitats. Si no serem una ciutat que vorà passar trens i no, no volem ser una ciutat que veig a passar els trens de les oportunitats ni que vulgui perdre ambició, perquè voldrà dir perdre el futur. Al contrari, nosaltres estem treballant per a garantir el futur i garantir l'arribada d'oportunitats. I anem a incidir en els valors dels fons europeus. L'accessibilitat, una nova arribada al grau, que tot el món pense en un eix molt amable que connecte Gandia amb el Grau. Avui ja s'utilitza per passejants, per corredors, eh, per esportistes i ara anem a bueno, reformar-lo en el màxim de les nostres capacitats amb bons projectes de sostenibilitat turística que començaran per a que la gent es faci una idea en la rotonda de la carretera de Daimús i acabarà més enllà de l'entorn de Sant Nicolau i això anem a fer-ho en els fons ordinaris i extraordinaris de sostenibilitat turística. Ja estem a punt d'adjudicar la part ordinària d'aixòs fons i en optarem a la part extraordinària i connectarà amb els tinglaus, eh, amb aquesta primera línia guanyada per als ciutadans. Anem a veure com regulem també ahir el trànsit per a afavorir eh, un espai de gaudi per als ciutadans fent-ho compatible amb el negoci i, per què no, amb l'activitat del comerç i, i, de les terrasses. I a partir d'ahir, eh, totes les inversions que anem a plantejar van dedicades a les oportunitats. Penseu, per exemple, en l'aixida al port que anem a guanyar tenint desenvolupat Sancho Llop, quan la gent pregunta per què esteu fent una subestació perquè teníem darrere de la zona de l'habital, per a que tot el món s'ubiqui entre l'habital i l'hospital, tot un polígon abandonat, completament abandonat. Ja hem rescatat aquesta eh, infraestructura, aquesta inversió, hem eh, pagat la liquidació, hem assumit el paper d'agent urbanitzador i ara estem redactant el projecte d'obra per a quan tinguem la llum poder posar-hi empreses. Per això estem donant eh, connexió elèctrica. És que era impensable tindre una obra parada, però també sense potència elèctrica per a que hi pugui haver empreses. Pues bueno, jo crec que entre finals d'estiu i finals d'any, quan passa l'estiu o finals d'any, podrem donar ja llicències en Sancho Llop amb llum elèctrica i potència elèctrica suficient com per a instal·lar allí empreses. I volem fer manifestacions d'interès per veure, a banda de les inversions que ja tenim allí, que estan esperant que donin llum, quantes empreses més poden vindre ahir pensant que, a més, és la pota que connecta amb l'accés sud al port, que podran eixir i entrar per port de Gandia algunes de les mercaderies fent créixer el nostre port. Vull dir que imagineu desplegant el mapa d'inversions quantes coses estem resolent, quants reptes queden per resoldre, perquè no està tot fet i hem de pensar, i els nostres ciutadans han de pensar que no està tot fet i cada dia és una batalla contínua per garantir gestions i inversions, i quan podem guanyar amb les bases que hem sentat en 2021 en 2022. En centre en matèria turística, des de 15 dies i si la pandèmia sanitària es deixa, eh, es posarà en marxa Fitur, podria avançar-nos alguna qüestió de lo que portarà Gandia i aquest gran aparador que és Fitur? Sí, eh, bàsicament dos coses, la sostenibilitat turística, els nostres projectes de sostenibilitat turística, les inversions que estem fent en la platja, ara anem a fer des de les inversions més bàsiques, vials, per exemple, la reforma del carrer Atlàntic, que era una de les reformes pendents al nucli històric de la platja de Gandia, unit a tota aquesta tasca que està fent el Departament d'Urbanisme en nuclis primitius, que vol dir posar en valor l'entorn més antic de la nostra platja i que necessita d'una major inversió, unint tot això en el que ja he explicat de connexió entre Gandia-Grau Gandia, platja, Gandia Grau i Grau-Platja i amb el que suposa això eh, connectant tot l'entorn de Sant Nicolau amb la, amb la platja de Gandia i, a partir d'ahir, unint-ho amb inversions que estem fent per al nostre turisme i que tenen a veure amb la digitalització, el posicionament en xarxa és la qualitat en el destí, que és un dels valors que hem estat treballant aquests anys amb tots els sectors econòmics que viuen del turisme. Jo els vull agrair moltíssim tot aquest esforç de posicionament, de referència que Gandia està fent amb qualitat en el destí i amb valor afegit per al nostre posicionament. Ahí està, per exemple, tota la posada en valor de l'entorn patrimonial de Bairent, que volem connectar també amb la platja de Gandia. Jo espero que en els pròxims FEDER que puguen eixir, els que Gandia també vol optar, i això i el, la infraestructura del pavelló seran algunes de les coses que també posarem en valor en futur o ese corredor verd en el carrer eh, Ribera Baixa que vol connectar amb, amb la platja de la Guir tot un corredor verd en el final de la platja eh, que ja sabeu que hem signat amb els propietaris eh, d'una de, de les zones afectades, guanyant també edificabilitat per poder construir un nou hotel en el futur en una altra de les parcel·les i, en definitiva, tenint un corredor verd que connecte amb un valor de sostenibilitat, de qualitat en el destí, de posicionament de primer ordre per a la nostra platja. Per cert, el pavelló són 7 milions d'euros d'infraestructura que ja tenim compromesos amb la Diputació, amb la Generalitat i amb la Universitat Politécnica per a turisme d'esdeveniments i turisme de campionats esportius i d'esports, perquè avui no tenim en Gandia un espai on pugui haver campionats esportius. Penseu que volem acollir campionats nacionals o, per què no, internacionals de determinats esports i amb les infraestructures que tenim avui no podem. Doncs pues bé, amb aquest pavelló ho garantim, i no sols ho garantim, sinó que donem també a Gandia com a posicionament de turisme d'esdeveniments gràcies a la iniciativa privada que podrà tindre un espai eh, on poder desenvolupar la seva activitat i poder portar inversions, eh, esdeveniments i per què no arribada de més turistes. L'any passat en Fitur presentaven el projecte del glamping, un projecte del que hem parlat molt en sobretot per les desavenències en els seus socis de govern. Va ser una errada no consensuar abans, en compromís més gran dia unida, abans de presentar en Fitur per evitar que ara es aquestes desavenències entre els dos, els dos partits. Jo, jo, vull deixar una cosa clara. Les inversions privades no se consensuen. Això no és una idea del govern municipal. Eh, així hi ha un inversor privat que ve i que planteja una inversió. Vol dir eh, això que hem de rebutjar les inversions privades? Miren, no. Si hi ha determinats criteris que se compleixen, un no les ha d'acceptar. Eh, quins són, eh, o quines són les línies en les que jo crec que els dos partits de govern, jo crec no, estic segur que els dos partits de govern coincidim i que no se poden eh, transigir. La primera, que se faça en terreny protegit, no se poden fer inversions en terreny protegit i esta no se planteja en terreny protegit, se planteja en sol agrícola comú i després que siguin inversions eh, que no donen un valor afegit en termes de rendibilitat o en termes d'eficiència o de falta de sostenibilitat a la nostra ciutat. Si són productes sostenibles i són productes que es fan en un lloc on és eh, urbanísticament compatible, jo crec que no pot haver oposició de les administracions. L'únic que es va fer és donar curs a una inversió privada i fer que seguirà l'expedient eh, administratiu cap a la concessió o no de l'oportuna llicència per a construir. Baix aquests paràmetres, jo crec que el, el que estem fent és respectar el camí administratiu. De fet, eh, és públic, perquè es pot consultar en internet, que encara la conselleria s'està pronunciant amb els informes que fan falta per a poder donar viabilitat al projecte. Nosaltres ja hem fet els que ens corresponia i estem esperant a que la conselleria ens els torne i, sense dubte, donar seguretat jurídica a les inversions, que crec que és el, el que cal fer. Eh, si se compleixen aquests paràmetres, eh, com a alcalde de la ciutat, no puc rebutjar inversions privades. No dec i no vull perquè Gandia no pot perdre trens. Ara, si sí, parlarem d'una inversió que està fent-se en un sol on no toca o que està hipotecant els nostres criteris de sostenibilitat o els criteris ambientals amb què un govern d'esquerres planteja aquestes qüestions, eh, jo no estaria en aquest posicionament. Però, sense dubte, a mi no me correspon ponderar les inversions privades, me correspon ponderar si són bones per a Gandia o no. I a partir d'ahir, sobre el caire de les inversions, que se pronuncia a Conselleria, i sense dubte ja veurem. Però jo crec que aquesta qüestió, eh, en aquests termes, la poden compartir les dues forces que sustenten el govern sense ningú problema. Li he de dir més. Quan un govern porta sis anys, demostra que, tot i que pensem distint, perquè un en la seva pròpia família pensa distint, les coses van raonablement bé, perquè és un govern que se porta millor i que se coneix millor i que debat millor que quan hi havia un sol govern d'un sol partit amb majoria absoluta. El tres de les majories absolutes pareix que ha passat. Ja ho, ja ho diran els ciutadans, però jo estic convençut que sí, clar. Parlem també d'una de desavenència que també té a veure amb turisme, de la taxa turística. Vostè s'ha posicionat en que, a banda de que el seu partit en les Corts sí que vol tirar endavant aquesta taxa turística, vostè s'ha posicionat en contra. En aquest cas és una qüestió més de ciutat que de partit? Bueno, jo coincidisc, o els ciutadans coincidiran amb mi, que el que hem de posar per davant de qualsevol criteri, fins i tot del criteri individual, és, eh, són les qüestions de ciutat, els criteris de ciutat. I la nostra mirada es pondera i es valora tenint en compte l'interès de Gandia per damunt d'altre eh, interès distint. De tota manera, nosaltres el que dèiem sobre la taxa turística no és res distint al que hem dit cada volta que en el plenari s'ha votat la taxa turística. Hem votat, la legislatura passada i està, algunes declaracions institucionals on el meu partit sempre ha votat en contra de la taxa per a Gandia. Vull dir, no estem parlant d'un posicionament nou, ni jo m'he despenxat en un criteri distint, ni m'he alçat un dia i he dit alguna cosa que no pensara. Si és que de la taxa turística ja hem debatut i redebatut en el plenari de l'Ajuntament de Gandia. Jo crec, primer, que no és moment d'imposar a un sector que no s'ha recuperat completa i econòmicament de la desfeta de la pandèmia una taxa nova. Per què? Pues perquè el sector dels hotels s'està ressentint encara moltíssim amb falta d'ingressos, no sols perquè els turistes eh, ha costat que vingueren mentre no estaven vacunats, que per sort ja estan venint, no en nivells prepandèmia, però quasi, perquè som un destí turístic eh, que té bueno, pues, unes xifres acceptables, encara no prepandèmia, però bones, en dues temporades on s'ha treballat molt bé, amb valors de seguretat i de confiança. Però no és un sector que s'ha recuperat econòmicament del tot, sobretot el sector dels hotels. Per tant, és moment d'imposar eh, a un sector que no està recuperat una taxa? Jo crec que no. És moment d'abordar noves qüestions de taxa turística? Jo crec que tampoc. És moment de parlar de criteris de sostenibilitat o d'una taxa que aborde eh, amb diners finalistes inversions per a la platja de Gandia? Sí, però ho podem fer d'una altra manera. Jo proposo fer-ho des de la nostra participació, per exemple, en els tribus de l'Estat. Redistribuïm millor el que ja ingressem, és la meva proposta, almenys mentre el sector no estigui recuperat. I no sols per una qüestió de, de, de fondos, sinó també per una qüestió d'empatia en la gent que es deixa així els diners i en una de les nostres indústries que són fonamentalment la dels hotels. A més, és una taxa vinculada sols als allotjaments per hotels i tot el món sap que Gandia per càpita no és de les ciutats que té més hotels, precisament. Nosaltres som una ciutat d'allotjaments turístics, però sobretot d'apartaments més que d'hotels. Per tant, de què estem parlant? Jo crec que el que cal és tindre un debat assossegat, no imposar aquestes coses eh, perquè sí i en aquest moment, i sobretot deixar que el sector se recupere. Ara, si volem parlar de diners per a eh, reforçar polítiques de sostenibilitat o majors serveis públics, per suposat que sí, les ciutats turístiques assumim més serveis públics quan dupliquem o inclús tripliquem la població però podem fer-ho redistribuint millor el que ja ingressem, perquè hem de recordar, i això no ho diu ningú, que els ajuntaments són les administracions pitjor finançades de l'estat autonòmic en Espanya en centre, en centre en política. Què, què espera este 2022 de, de la posició del Partit Popular en concret? Que me done suport quan propose totes les coses bones que propose per a Gandia, que moltes voltes se posen de perfil i sense dubte que el seu interès no siga un interès partidista sinó de ciutat, donant-me suport com a alcalde en aquelles gestions que faig i sense dubte no contribuint al ruïdo. El que la gent necessita és que se baixen els decibelis del soroll que té avui el debat polític que siguem capaços d'acordar, i jo qualsevol de les coses bones o de les inversions que vinguin per a Gandia les vull acordar amb els partits de l'oposició, i sense dubte que, de, que me deixen treballar, perquè sembla que així està tot el món de l'oposició pensant en les eleccions i el govern mentre se dedica a treballar, no. Si, si algú no vol treballar, que almenys deixe de treballar a la resta, però jo el que espero és que me donen suport en les qüestions bones per a Gandia i sobretot que lluny del ruïdo que hi ha en altres àmbits, així siguem capaços d'acordar i en unitat, units, parlar del que importa als ciutadans de Gandia, que són de les coses de Gandia, del que Gandia es xuga, del que Gandia anela i dels reptes que té la ciutat. Això és el que jo espero de tots. I dels seus socis de govern? Seguir treballant igual de bé. Jo no tinc cap, però ara, Eh, que algú veig divisió en qüestions que són tan senzilles com el posicionament davant les coses, doncs, bueno, jo crec que és falta de maduresa en el debat polític. El debat polític requereix de que de, vegades siguem capaços de pensar distint. Si uno pensa distint en sa casa i en la seva família, imagines en un govern plural que a l'hora de la veritat acorda per damunt de sigles les qüestions que són bones. 2022 també serà un any clau de cara a que l'any que ve seran les eleccions municipals, encara falta any i mig. Eh, vostè té clar que vol liderar la llista de socialistes de Gandia? No estic pensant en això. Jo, com veu, hi ha molts reptes en la gestió, però si el partit eh, enceta un procés de primàries està clar que la meva opció serà optar a liderar, clar que sí. Serà la seva primera volta perquè sempre ha sigut el que ha portat la campanya electoral, en aquest cas de Diana Morant. Sí, jo era el que dirigia les campanyes i esta vegada no, no me tocarà fer aquest paper. Eh, jo el que vull és optar a liderar eh, la revàlida en la confiança en un projecte, en un grup de persones, en un equip humà i, en definitiva, en un rumb que per damunt de tot, per damunt de les formes de pensar, d'opcions i de creences distintes, està Gandia l'equip de persones que treballa per Gandia, que anela una Gandia millor tots els dies, sobretot en aquest moment tan complicat, tan difícil, i això és el que jo vull fer eh, quan s'obriga el procés, perquè així tot el món sembla que està pensant en les eleccions, especialment l'oposició, però aquest període, així una setmana és molt llarga, cada dia és una batalla, tots els dies hem de pelear, les gestions, les inversions i els projectes per a Gandia, i aquest moment ja arribarà, però quan arribi, jo vull optar, clar que sí. Acaben dues qüestions més personals. La primera, eh, encara té temps per escriure o l'alcaldia li deixa, deixa temps per escriure? L'alcaldia m'ha deixat temps per escriure, sí. <laughs> sí, podrem public més llibres i veurem la seva participació en els, en els llibres de les falles d'este any. Hi haurà menys participació, perquè jo abans feia crítica local i ara no queda massa bé que l'alcalde faci crítica local, perquè uno no pot ser xutxa i part, sí que faré algun poema, alguna contribució, perquè això de dormir poc té l'avantatge que te deixa més temps per a fer coses. El que no tenim més temps per a pensar en els caps de setmana, perquè ja veieu l'agenda a quin ritme la portem, però sí almenys per a poder eh, crear, poder bueno, eh, tindre vies d'escapament eh, mentals també, perquè el dia a dia és molt complex i cal ordenar molt bé el pensament i a mi escriure m'ajuda a ordenar-lo. y en la mesura en que puga pues espere algún día que es poder publicar algunas de las cosas que estoy que Es de veras que estoy que menos. Y eso me frustra, igual que estoy que menos, sentir menos música. Pero bueno, pensé que son etapas de la vida, que esta etapa de la vida le de vivir en la máxima intensidad y en la máxima dedicación a ser alcalde de la ciudad, que es el mayor orgullo para un Gandía ser alcalde de la seva ciudad y cree que esa correspondencia no al 100, sinó al 200%, s'ha de tindre en una dedicació quasi absoluta. Però sí, alguna cosa ho veurem, espero. Encara porta llibreta damunt, bon, però ara no tant. Moltes llibretes, ara. Ara porta una llibreta per a cada cosa. Per a cada cosa. I una i per totes... escriure i una per a, per este mes. <laughs> I en totes, tot tots els dies hi ha reunions pendents i tasques pendents, perquè, com deia, cada dia és una batalla i en aquesta ciutat estem acostumats a llaurar-nos el resultat de les coses que aconseguim. Mm, I l'última, Cabella, ja. un desig, ja sé que ens ha dit lo de la Carta Reis, però un desig per a aquest any que hi hagi famílies que no patisquen, que no hi hagi patiment en cap família de la nostra ciutat, ni per la malaltia del Covid, ni per cap malaltia ni condicionant econòmic, que seguim recordant que tots depenem de tots, i això ens ho ha ensenyat la pandèmia, <coughs> i no m'agradaria que això haguera sigut així, però bueno, eh, cal recordar en l'adversitat que tots seguim depenent de tots, i sobretot la màxima expectativa de futur per a cada família, per a cada projecte empresarial, per a cada bona idea que se puga quedar en la nostra ciutat, i l'anel de que seguim remant junts perquè ens juguem moltíssim. Jo vull donar la idea de que ens juguem moltíssim aquests mesos com a ciutat i necessitem el major esforç i la major unitat. Pues esperem que es complisquen aquests desitjos. Alcalde, gràcies per rebre'ns i bon any. Gràcies a vosaltres i molt bon 2022. I a tots vosaltres, també molt, molt bon any el 2022 i els espero el pròxim dilluns.